Com bé dius, tant els trens que arriben de Palma com els que ho fan de Sa Pobla arriben plens de gent a Vessa Àngela. Molt bon dia. I les intencions d'aquells que davallen, ens comenten quan ja són aquí, és precisament aquesta, la de firar, comprar, gastar diners en aquests bars, en restaurants, comerços i les diferents paradetes que conformen aquesta fira del dijous. Bo, de fet, ja han pogut veure molta gent que es passeja pels carrers i ho fan carregats de bosses, i això és senyal que alguna cosa ja han comprat. Aquest, com dèiem, és un dia important aquí pels comerciants d'Inca, és un bon dia pel que fa a les vendes. Alguns restauradors ens comentaven, per exemple, que els seus beneficis un dia com avui s'ho multipliquen per 5, aquests beneficis. També tenen molt bona caixa les diferents botigues que aprofiten per fer descomptes especials de cara en aquest dijous per cridar l'atenció de la clientela. De moment, aquells que han vist mancos satisfets són, de moment, els firaires. Diuen que aquesta és una fira molt important, però, de moment, les vendes no acaben de complir les seves expectatives. Milers de persones omplen els carrers d'Inca. Arriben des de diferents andrats, en cotxe, autocar o, en aquest cas, en tren. Les intencions des d'un primer moment són clares. Hombre, si hay dinero, sí, compraremos algo. Pasear, comprar y dar una vuelta y... Y a lo que se presente. Y tomar un gin tònic. No, comer una buena sobrasada. Però són reals? Ho comprovam. Després, visitant primer algun bar. La majoria estan així, plans. Els restauradors asseguren que en un dia com avui els beneficis es multipliquen per 5. Nosaltres preparem per unes 100 persones, esperem. Però bé, jo crec que podrem acabar tot. Súper, súper. Por las ofertas que ponemos, un 20% se nos llena la tienda. Muy bien. Estamos muy contentos con la venta, hemos empezado muy fuerte. I ara t'ensenyo el bocadillo antiquísimo. ¿Me está grabando bien? Que luego no salgo, ¿eh? Cartells com aquest anunciant descomptes especials pel dijous bo animen la gent a entrar també a les botigues. Qualcunes com aquestes no donen a l'abast. I un dia com avui fan el seu particular gos duplicant les vendes d'un dia normal. Se festes en el carrer, però bueno, sempre entre qualcú i sempre compren. Pues mira, aquesta xiqueta, que es valia 60, se queda en 40. O sigui, molt bé, ho trobem molt bé de preu. No tan animats es mostren els venedors de les paradetes que maldament assegurin que és la fira de les fires. Les bandes no sempre diuen com plaixen les expectatives. Ara n'hi ha molta gent, però la gent primer mira i després compra. Però en trobam que han firat ja una mica de tot. Pues mira, botifarrons, olives pancides i camisotes d'estiu. I això que el dia acompanya i no ha fet més que començar.